muy célebre en el Día de la Comunidad Valenciana, y estem molt contents de dur així un trosset de la nostra cultura, de la nostra llengua, de les nostres cançons i de la nostra música. Com deia Fernando, la música ens uneix a tots els pobles i crec que és un motiu d'alegria i d'agraïment a tots vostès per haver vingut a escoltar-nos a este maravilloso. Moltes gràcies.